L'acte com el d'avui del Reinforming, que és el fet de presentar la recerca de qualitat que s'està fent actualment a la universitat d'una manera ràpida, senzilla i amena a tot tipus de públic i que permet veure la qualitat de la recerca que estem fent a la universitat. Els estudiants han de ser molt conscients que comunicar la ciència és essencial i inherent a fer una tesi doctoral i un treball de recerca. Ha estat molt interessant veure que 10 presentacions d'una qualitat excepcional han presentat la seva recerca en ningú ha passat aquests 4 minuts, vull dir que realment estava tot completament controlat. El jurat hem tingut difícil, afortunadament hem convergit al resultat final i hem disfrutat pel camí recordant les parts molt interessants que havien fet cadascun d'ells. El que faig jo és analitzar senyals cerebrals de pacients amb epilèpsia, ja que hi ha un cert grup de pacients amb epilèpsia que la medicació no li fa res, llavors hem de buscar una altra alternativa per la seva teràpia. I una d'elles seria extreure una part del cervell i per això fem servir aquestes senyals cerebrals per intentar identificar aquesta part del cervell que hem de treure en una cirurgia. Haver guanyat el Premi del Públic també m'ha fet molta il·lusió, sobretot perquè han estat els meus companys, m'han recolzat en tot moment i és molt especial. La iniciativa del Reinfor em sembla superbé, ja que a vegades les presentacions poden ser massa llargues i comunicar les coses de forma senzilla va molt bé, perquè, per exemple, li has d'explicar a la teva família de què estàs treballant. Ells han d'entendre què estàs fent, llavors això és super, super important.